Els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil han desarticulat una xarxa de pornografia infantil que hauria distribuït més d'un milió d'arxius per tot el món. L'alerta per una situació de risc vinculada a un centre de menors tutelats de Tortosa va iniciar la investigació d'abast internacional. En els darrers mesos s'han detingut set persones a Tortosa, Cubelles, Xàbia, València i Baracaldo, algunes de les quals amb antecedents per fets similars. En els escorcolls es va localitzar una gran quantitat d'arxius informàtics de pornografia infantil, a banda de material per enregistrar les imatges, joguines sexuals i diners en efectiu. Gran part del material difós era produït pel propi grup criminal mitjançant la captació i explotació sexual de menors que es trobaven en situació de risc marginal a les localitats de Barcelona, Tortosa, València o el Marroc. La policia destaca la dificultat en la identificació de les víctimes. La investigació ha constatat l'existència en 15 anys de 80 víctimes menors d'edat, de les quals n'ha identificat 29. Els membres del grup solien viatjar conjuntament a diversos punts d'Espanya i de l'estranger, especialment al Marroc, per produir el material. La intenció era precisament vendre paquets de vacances adreçats a altres pedòfils. Tot i donar el grup per desarticulat, no es descarten noves detencions.